Bon dia, som a Tossa de Mar. Avui viurem la segona etapa de l'Scott Cup Costa Brava. Tenim dos circuits, el primer, Rally, 35 km, i seguidament la segona etapa de la Marató, 47 km i 1.550 de desnivell positiu. Vinga, que amb res comença l'Scott Cup Costa Brava 2022. Seguim! Rampes déu-n'hi-do, però els corriols, les baixades, molt bé, molt divertides i molt, molt xulo. Punt per tornar l'any que ve, sense cap mena de dubte. Bueno, pues molt divertida, la veritat és que algunes baixades molt, molt xules, aquí al final sobretot amb uns corriols així ben xulos, amb les seves curves, els seus salts i les seves pedres. I allà dalt al castell també unes pedres així baixada molt, molt guai, i la pujada aquella del 20% també ha sigut divertida. Amics, un èxit, un any més. Aquesta nova edició de l'Scott Cup Costa Brava 2022 finalitza amb l'arribada de tots i cadascun dels bikers arribats d'arreu d'Europa. Amics, ens veiem l'any que ve. Això és l'Scott Cup Costa Brava 2022. Fins sempre!